Crec que a hores d'ara és important tornar-nos a plantejar el que és la malaltia d'Alzheimer. Nosaltres la coneixem com una malaltia molt ben descrita, amb una història de més de 100 anys, que marca un deteriorament de la capacitat cognitiva de la persona fins que arribi a una situació d'una gran dependència del seu entorn. Però la malaltia comença abans, i això és ben cert i està ben confirmat. I comença abans perquè sabem que el dipòsit d'una proteïna coneguda com beta-amiloide, la que fins ara li diem que és la causant de tot, després ja ens ho plantejarem, apareix molts anys abans i pot donar sutilment una simptomatologia que la coneixem com malaltia d'Alzheimer prodròmica. És a dir, que abans de tindre la demència hi ha alguns símptomes que ho expliquen, com per exemple la pèrdua de memòria. Volem arribar a un diagnòstic precoç. Volem diagnosticar la demència, tipus Alzheimer, dita malaltia d'Alzheimer, molt abans que la gent sigui dement. Per tant, hem d'anar a buscar aquelles expressions tan primerenques, tan poca cosa, tan subtils, com pot ser la pèrdua de memòria, el que jo hagi perdut alguna habilitat amb la meva feina habitual, amb moure'm i gestionar la meva casa, en comportar-me amb la societat, i tot això ens podria portar a conèixer realment el diagnòstic de forma molt precoç i un cop aquí, si tenim tractament, tractar-la. Fins ara tenim molts bons tractaments que anaven dirigits a una part important de la malaltia. I la part important de la malaltia és la pèrdua dels neurotransmissors, la pèrdua dels fils elèctrics que connecten una neurona amb l'altra perquè ens entenguem, perquè captem, perquè emmagatzemem memòria, perquè emmagatzemem tota la informació, però hem d'anar molt més enllà de mantenir aquest fil elèctric. El que hem de mantenir són les neurones, o hem de mantenir la capacitat del cervell i la funció d'aquestes neurones. Aquí està realment el repte dels nous tractaments, i els nous tractaments intenten modificar la funció d'aquesta proteïna beta-amiloide i la funció de la tau. No han estat molt exitosos, són extremadament difícils, de dissenys complicats, extremadament costosos per la indústria, extremadament costosos pels investigadors, extremadament costosos pels malalts, que generosament ens diuen que sí i entren en un ensaig clínic, i tot aquest treball va dirigit a poder controlar la malaltia des del seu començament. La malaltia d'Alzheimer és bona, pot millorar si estem ben acompanyats. Això és l'estimulació cognitiva. No hem de perdre aquesta capacitat social, no hem de perdre la capacitat de comunicar-nos, no hem de perdre el nostre jo, la nostra personalitat, el qui som, i recordar molt bé el que érem. Aquests són els tractaments d'estimulació cognitiva, dirigits a mantenir les funcions, molt ben estructurats. Fundació ACE és pionera amb els tractaments, o sigui, investigar com donar un tractament d'estimulació cognitiva apropiada a un individu. Fundació ACE va néixer el 1995, si bé la seva gestació va ser des del 1990, quan es va crear el primer centre de dia específic per la malaltia d'Alzheimer. Aquest event va ser la primera actuació que fa la Fundació, encara que no existís com a tal. L'objectiu essencial de la Fundació doncs, és fer la recerca amb l'envelliment. A més de la recerca amb l'envelliment, és estudiar tot el procés de la malaltia d'Alzheimer i altres demències afins, diagnosticar-les, tractar-les, que en aquell moment no havia tractament específic per les malalties, sobretot per l'Alzheimer. Els números són molt importants. Realment nosaltres hem anat creixent en aquests 16 anys, des de 390 primers diagnòstics que es van fer a l'any 96
actualment que estem fent uns 1.700 diagnòstics nous a l'any. L'any passat, per exemple, doncs es van arribar a veure 5.300 malalts. No solament és el volum, sinó que és el temps que es dedica per cadascuna de les visites. És la forma de realitzar les consultes, és bàsicament la intervenció des de l'àmbit social o biopsicosocial, que seria des de la gestió del cas, el diagnòstic per consens, el seguiment dels pacients, no solament fer el diagnòstic i el seu tractament, sinó seguir-los, preveure fins i tot els processos on els malalts poden crear més problemes dins de la família. En aquests moments que no són massa fàcils de sobreviure, sobretot aquestes institucions sense ànim de lucre, com és la nostra fundació, l'esperit i la realitat és tirar endavant, continuar creixent d'una forma tranquil·la, mesurada, però obrint noves vies que ens puguin ajudar a ampliar el camp de la recerca, que ens puguin ajudar a mantenir la serietat, el treball constant, la forma de fer del nostre procés i animar a tota la gent que ens envolta i a la societat que ens pugui sentir, doncs animar-les a que ens ajudin senzillament amb el seu esforç, amb la seva gratitud, amb el seu reconeixement d'aquesta tasca altruista que està fent la Fundació. El programa d'estimulació cognitiva global, el PPI, el que intenta és, durant tot el temps en què nosaltres tenim i tractem els malalts al centre de dia, als hospitals de dia, és mantenir diverses activitats que tenen per objectiu mantenir diferents funcions. Parla, escritura, número, associació, relació social, reinstal·lar aquesta persona que ha perdut dintre una societat que l'entén, que l'acull, que el protegeix i que l'ensenya. Per una altra part, Fundació ACE té un objectiu que és sortir de casa nostra, és sortir d'aquesta Barcelona, sortir d'on estem ubicats, al barri de les Corts, per col·laborar amb moltíssimes institucions, per fer gran. Una ha de créixer al costat dels altres, una ha de créixer fent sinergies, una ha de créixer treballant en xarxa, una ha de créixer fent escala, jo dic sempre escala de talent, aprofitar tot el que tenim al nostre entorn per engrandir coneixements i aportar ciència. Però aquest no és un sol projecte. Nosaltres tenim projectes i hem de fer altres projectes amb altres institucions de fora. Estem treballant amb l'Institut de Genètica de Bonn, amb l'Institut de South Carolina amb un projecte de farmacogenètica, estem col·laborant amb els grups de recerca amb genètica, com és el NeuroCharge, amb el qual en som membres. Col·laborem amb l'European Consortium d'Alzheimer's Disease, que és el que arreplega les institucions i els professionals que arreu d'Europa estan treballant amb Alzheimer en diferents projectes a nivell europeu. Per què? Perquè si efectivament la inversió en recerca és extremadament cara i al nostre país l'economia doncs no va molt bé i la recerca és molt dura, si tu ets un bon centre, si tens un bon diagnòstic clínic, si ets un centre de referència, si estàs acreditat per grans institucions arreu del món, és molt fàcil treballar amb ells. I aquest és el nostre objectiu. El nostre objectiu és invertir en coneixement i en talent a fora. Invertir el nostre coneixement en què altres institucions el puguin entendre, el puguin aprofitar-se'n, amb el bon sentit de la paraula, i amb això crear sinergies i crear productes, o sigui, poder realment produir recerca de molt, molt, molt nivell. Aquest penso que és el gran èxit que ha tingut Fundació ACE. Nosaltres som una institució que fem clínica, per tant fem diagnòstic, que fem recerca, sobretot amb
àrees molt peculiars com demències de tipus frontal, que són un tipus de demències molt poc conegudes, amb una prevalència molt baixa, però que som bons coneixedors, i això ens permet treballar, per exemple, en un projecte al Canadà. Estem treballant i estem veient molta gent jove que mostra la demència en una edat que potser està al voltant dels 50 i 60. Quins són els factors genètics que desencadenen aquesta demència, aquesta edat tan jove, d'adults tan jove? Estem fent recerca en familiars, penso que som un centre amb una molt bona recerca en familiars, perquè durant molts anys nosaltres hem introduït dintre la nostra clínica tot el que els familiars aportaven, les seves opinions, els seus dubtes, les seves qüestions, el que ens permet analitzar el comportament en aquest moment de 6.000 famílies que han passat per Fundació ACE i 3.000 famílies que tenen Alzheimer. Això, junt amb un altre projecte, amb el Consejo General del Poder Judicial, amb el Col·legi Oficial de Metges de Barcelona, amb la Societat Espanyola de Neurologia i nosaltres mateixos i la Caixa Catalunya, ens permet, volem fer un estudi de com són els procediments sobre l'incapacitació d'aquests malalts. Si ho fem bé, si són eficaços, si són eficients, si compleixen els objectius, si les famílies estan contentes, si els metges ho fan, donen i aporten una bona documentació, si els jutges estan ben ensinistrats, si els forenses són gent ben coneixedora. Tot això per què? Per donar un millor servei a la nostra població. Una població que necessita que se l'escolti, que necessita que se li donin solucions, que se l'ajudi, que se l'acompanyi. Per què? Per fer la vida més fàcil pels familiars i per fer una vida molt més confortable per als propis malalts.